Déu. Tot el poblat dels Garrofets, cadascuna de les peces del Lego i aliens vinguts de totes les galàxies. Ningú no s'ha volgut perdre el Carnestoltes de Cardedeu, ni tan sols la reina malvada del conte de la Blancaneus. Alguns fa setmanes que hi han estat treballant i d'altres se n'han sortit prou bé, recorrent a la improvisació d'última hora. Cap no ha volgut deixar escapar l'oportunitat de ser igual de tant. Figures de Lego. És el primer any que participem aquí a la Rua. Portem molts caps de setmana treballant i res, amb una suadora i els que porten pantalons blancs i hem caracteritzat els pitufos. Cadascú ha fet el pitufo cuiner, pitufo jardiner, doncs de tots els pitufos. Hem sigut un 100. La disfressa ens hem fet amb paper de plàstic, tot reciclat. Alguns amb més gràcia i estil que d'altres, els personatges més importants s'han portat cap a veure des de l'escenari fins al carrer. Ni tan sols els més menuts han pogut evitar ser immortalitzats.